La concentració de l'altre dia d'alguna manera va consistir en celebrar el tercer aniversari del moviment 15M. Vam considerar que era molt interessant i molt oportú per demostrar que en aquests tres anys s'havien creat moltes coses a la ciutat i que la lluita segueix endavant, no? Aleshores, la concentració de l'altre dia va consistir més que res en penjar una pancarta, molt simbòlicament un arbre, on les arrels eren el 15M i les branques eren una mica les diverses plataformes i accions que s'havien anat desenvolupant a partir del 15M. Considerem que va ser preparat molt, molt ràpidament, però bueno, malgrat la rapidesa, penso que va anar bastant bé. Per mi l'objectiu molt era que la gent de Figueres se'n donés compte que aquí, que costa molt ja que la gent surti al carrer, que amb la poca gent que estem sortint s'estan aconseguint coses. I que si a la pròxima manifestació que fem veuen 10 persones, doncs que no passin de llarg. Noves accions de futur? Bueno, hi ha molta feina a fer, Figueres. I no m'estaré de dir-ho, no? Reivindicar espais en desús per la ciutat a recuperar, com ara la sala Edison, per exemple, o el castell de Sant Ferran, o el Mas Torrent, també. El Mas Torrent, exacte. Que el van tancar perquè van dir que farien un ús social d'ell i encara estem esperant. Sí, hi ha moltes. Bueno, que totes les plataformes continuen treballant, vull dir, la PA està fent una feina que flipes, aturats també, educació, sanitat li costa una mica més a Figueres, però bueno, també estan anant allà. I jo penso que tots els grups estan treballant, el que passa que alguns tenen més ressò que altres i alguns arriba més gent que altres. I per ser Figueres, està prou bé. Penso que està prou bé. Està molt bé. Del quan van començar, que vam ser 15, no?, a les assemblees dels indignats, ara que hi ha molts de plataformes i associacions, i en cada una ja són una vintena, quasi, quasi. Molta gent que va estar vinculada al 15M i també, entre altres coses, per exemple, a l'ocupació del centre social Mas Torrent. Molta d'aquesta gent, doncs, estem amb el nou projecte que es vol fer a Figueres del Casal Popular, no?, obert i transformador per la ciutat de Figueres. Jo, Figueres, a l'acampada, crec que va ser els cops que he rebut més insults, passant en cotxe a la gent, de perroflauta, a hippie, de mierda, a busca't un treball. I bueno, ara sembla que el que dius, no?, que s'ha integrat una mica més, que la gent ho coneix més i no li fa tanta cosa, però igualment a la que et veuen assentat a una plaça amb una pancarta ja ets com un hippie que no vols per res, busca't una feina, fes alguna cosa amb la teva vida perquè hi ha coses a fer i tu estàs aquí sense fer res. I a Figueres penso que també és bastant burgesa, o ho sembla, sí, burgesa, no crec que ho sigui gaire. I tenen molt aquesta, no?, que són molt, dos mons diferents, tu i ells. I com veritat tenim els mateixos problemes, però un l'accepta i l'altre no. Jo també me n'he adonat compte, amb el temps, doncs, i molta gent jo crec que se'n dona compte de que, inclús a Figueres, amb les accions que han anat sorgint, que han anat quedant coses i molt interessants, la PAL, aturades nomenaments, les socioeducació. Jo crec que a nivell local s'ha notat un abans i un després. Pantans deserts, aixetes que ja no ragen. Potser la primera vegada sí, no?, quan vas a, jo què sé, a alguna assemblea o una plataforma, no saps de què anirà i tal, i et fa una mica de vergonya, però a la que portes allà un quart d'hora, vull dir, et sents un mes i t'és superfàcil continuar-hi. Que la gent s'animi, que falta gent. Reaccionem és per nosaltres. Reaccionem és per la terra. Reaccionem és per nosaltres.